M'animo a participar en el Barcelona Mentoring, fonamentalment perquè tinc una base tècnica molt potent, però no tinc una base empresarial. Vaig conèixer el programa Mentoring a través d'haver fet primer el Learning to Grow en Barcelona Activa i me'l van proposar, em va semblar una idea molt interessant perquè al final tot el que puguis aprendre sobre altra gent que et pugui aportar és positiu per la teva empresa. Veía la necesidad de una ayuda externa y una visión externa sobre mi negocio y tener nuevas ideas frescas. M'ha sorprès agradablement el fet que no sigui una directriu, sinó un grup de consultors de qualitat que hem tingut a la nostra disposició per poder parlar, compartir. Que comprenguin la situació i solucions, que al final les has de buscar tu, però que a vegades falta que t'obrin els ulls. Moltes vegades que tant la línia de negoci, de com afrontar certs reptes, doncs no són fàcils. Poder compartir-ho, poder validar-ho, penso que és prioritari. Cada vez que llegaba a una reunión con ellos y contaba mis problemas, salía de esa reunión transformada, ¿no? O sea, los problemas se convertían en oportunidades y ganaba mucha confianza y coraje para seguir adelante con mi decisión. Si tu tens ganes de fer una reflexió, de posar en dubte les coses més essencials de les coses que estàs fent per poder millorar i canviar-les si és que cal, és un programa fabulós. Els meus mentors, donar-los les eternes gràcies. No només per les aportacions professionals, sinó també pel tracte humà que hi ha darrere. Valoro mucho su acompañamiento. No tiene precio ni valor lo que he recibido de ellos. Volia agrair a Barcelona Activa la bona feina feta en aquest sentit. Així que moltes gràcies.